Bon dia. Bon dia. Bon dia. Val. Avui anem a veure com utilitzar subconsultes, però quan la subconsulta retorna més d'un valor, més d'una fila. Val? I per a fer això utilitzarem els operadors all, any i in. Diu, en les subselects que hem vist fins ara només retornaven un valor únic. El màxim que tal, el mínim que tal, val? Però sabem que una select i, per tant, una subselect pot donar com a resultat un conjunt de files i de columnes. Val? Si se'n recordeu, si fèiem, per exemple, select, donant totes les dades de futbolistes, volem saber les dades del que cobra més. Where el sou és igual a select max sou from, bueno, futbolistes no, jugadors. Jugadors from jugadors. Sí? Executem això i mostraria el Messi este i tal. Vale. En esta subconsulta, en esta subselect, això que ens retorna? Només un valor. Vale? Si jo això ho execute a banda, només me trau un únic valor. Una única columna, vale? I una única fila. Me seguiu? Sí. Vale. Però què passaria si, per exemple, jo així, en compte del max, és a dir, si jo així posara max sou, coma, min sou, això me retorna dos columnes. Vale? Què passaria si jo així posara max sou, coma, min sou, per exemple? Pues no li agradaria. Una cosa no pot comparar-se a dues coses. Val? I me dona, pues, error. No podem fer això. O si, en compte de la subselect que retorna només una única fila de resultats, si tornara moltes files de resultats. Mostra'm el sou dels jugadors, val? Això me retorna moltes files de resultats. Què passaria si jo així posara això? Tampoc li agradaria. Tenia moltes fites. Clar. I diria, trau més jugadors que el seu sou és igual a molts sous. Què vol dir? El sou és igual a molts sous. No té sentit, val? Per tant, fins ara el que hem vist era que la subconsulta només te retorna una columna, vale, això sempre, una columna, però només una fila. Val? Ara veurem els casos en què puga retornar més d'una fila. Imaginem, per exemple, bueno, a veure si tenim algun exemple sense apunts. Per tant, diuen en les subselles que hem vist fins ara només retornaven un únic valor, però sabem que una select i, per tant, una subselect pot donar com a resultat un conjunt de files i de columnes. Condicions que han de complir les columnes d'una subconsulta. Només podrem usar una única columna. Val? És a dir, només pot aparèixer un camp en la clàusula select de la subconsulta. No podrem fer això. Select tal, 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 where lo que siga igual a select una cosa i una altra cosa i una altra cosa. No. En la subconsulta només podem posar un camp. Val? Per així compara ixe amb un camp i prou. Sí? Vale. N'hi ha una excepció, que és l'operador exist, però que ja el veurem més endavant. Vale, després diu, hem d'anar en compte que el que posem, no sé, això està mal expressat, hem d'anar en compte amb el que posem en la condició que enllaça la consulta principal amb la subconsulta. Ha de poder-se comparar, perquè ha de poder-se comparar, és a dir, han de tindre un tipus semblant. Els dos bar charts, encara que siguin de distinta capacitat, o bé un enter amb un float, o bé, etc. I ha de tindre el mateix contingut semàntic. No podem comparar un codi de client amb l'edat d'una persona. No donaria error, perquè potser és un enter i un enter, però no podem dir-li, where el codi del client és igual a select edat, no té res que veure el codi del client amb una edat. És a dir, el que jo pose per enllaçar la consulta principal amb la subconsulta, que eixe sou siga igual a eixe sou, doncs, no té per què dir-se igual, però este
si es un número, este ha de ser un número. Si este es un bar chart, pues este ha de ser un bar chart. I, a més, pues, si jo poso ara sí, select edat, encara que això siga un enter i això siga un enter, no té sentit comparar el sou d'algú amb l'edat d'algú. Eixa per un costat. Ara, condicions que han de tindre les files de la subconsulta. Aquesta subconsulta, val? Això retornaria més d'una fila, perquè ens va mostrar, va retornar totes les edats dels jugadors, mentre que si posàvem això, pues, simplement va retornar una fila de resultats, la màxima edat dels jugadors. Per tant, de condicions que hem de complir, les files eixes que retorna la subconsulta. Si com en els exercicis anteriors, com en els exemples anteriors, la subconsulta només va retornar una fila, no hi ha cap problema. Hasta ara ho estàvem fent i ja està. Podem usar d'enllaç entre la consulta principal i la subselect qualsevol operador relacional. El igual, el distint, el menor, el major, el menor o igual, tal. Val? Així podem posar igual o menor, que el sou siga menor que tal, o major que tal, o el que siga. Val? O distint. Val. Però, si la subselect pot retornar més d'una fila, estarem obligats a usar, junt amb els operadors relacionals, igual, major, igual, tal, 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 els operadors algun, any o all, tots. Ja que voldrem comparar un valor de la consulta principal amb algun valor retornat per la subselect o amb tots els valors retornats per la subselect. Quan ho veurem després, en compte de l'any podem utilitzar l'in i en compte de l'all podem utilitzar el noting. Ara us explicarem això. Exemple. Exemple d'any. Volem obtindre els noms dels alumnes que són majors que algun professor. Val? Select nom d'alumnes o heredat major que alguna de les edats dels professors. Ara sí que feien. Mostren, bueno, seleccionen l'edat dels professors. Abans posàvem select max edat i només retornava una fila, però ara select edat from professors és com si dins del parèntesi tinguérem moltes edats. Sí? Per tant, si volem que l'edat siga major que alguna d'aixes edats, doncs li posarem major que alguna d'aixes edats. Val? Si li posarem major que i sense l'eni, doncs diria major que 44, 23, 32, què? Major que alguna d'aixes o major que totes? Ens donaria un error. Si la select ens va retornar més d'una fila de resultats, li haurem de posar així any o all. Exemple de l'all. Un exemple paregut. Volem obtindre els noms dels alumnes que són majors que tots els professors. Pues select nom from alumne o edat major que tots. I així posem les edats dels professors. I per tant, així posaríem major que totes aquestes edats que tenim així. Sí? Està clar la diferència entre l'any i l'all? Sí. Vale. Este altre exemple, volem obtindre els noms dels alumnes que són majors de tots els professors, eixe ja el veguérem que se podia solucionar d'una altra forma. Val? No mos feia falta el all i tal. Com ho podríem fer? Com? El què? El què? Este exemple. Els noms que volem obtindre els noms d'alumnes que són majors que tots els professors. Ah, doncs en el major i el max. Major i el max. Val? Eixe, faríem això. En compte de major que l'edat màxima. Val? Per tant, trobem el nom dels alumnes de forma que l'edat és major que este únic valor que me retorna això. Això me retorna només un únic valor. Pues que l'edat és major que eixa edat màxima. Una solució equivalent a esta, pues en compte d'utilitzar el max allí, és com hem vist en els apunts. És major que totes les edats totes les edats dels professors. Sí? Esta i esta serien equivalents. Me seguiu? Sí. Tots? Sí. Va. En canvi, si digueren major que alguna edat, doncs clar, major que alguna edat, és a dir, el nom dels alumnes que són majors que algun dels professors, doncs majors que alguna de les edats dels professors. D'esta altra forma, com ho podríem fer? Si no tinguérem l'any i l'ol, com ho podríem fer sense això?
Ara volem... Major que què? Que qualsevol? No, alumnes majors que algun dels professors, algun professor. Pues, max edat d'alumnes, min edat de professors. Com, a veure, dicta, com ho faríem? Select nom from alumnes, sí? Where min edat, o sea, la edat mínima. Mother mine. Perdona, max edat. Mother mine. Què? Que mother mine, que mare meua, digues, va. Min edat de professors. A veure, té algun sentit això? La màxima edat d'alumnes és com que la màxima major edat que la mínima edat. Veure, no, sent... saps que mínim no, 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 para de parlar. Que... No. Alumnes, què té? Té un codi, un nom, una edat. I està. Alumne 1, Pep, que té 10 anys. Alumne 2, Pepa, que té 20 anys, etc. 3, Pepet, 30. Tu dius, trau-me. Diu, jo selecciono aquest alumne si el max edat d'este... Té algun sentit això? Per a cada alumne jo dir-li el max edat? Max edat de qui? Ah, pues, vale, pues entonces edat a seques. Vale, això sí. Major que min edat. Una perquè no té sentit i altra perquè funcions d'agregat només es poden posar en el having, en tot cas. Val? Si no té sentit agrupar ni res. Doncs me trau si aquest alumne si la seva edat és major que la mínima edat dels professors. Això sí. Mm. Si jo tinc en la taula de professors el codi edat i així està el codi 1 que té 29 anys i el codi 2 que té 40 anys. Doncs, d'ací, n'hi ha algun alumne que és major que algun professor? Què? En les dades aquestes que n'hi ha ací, n'hi ha algun alumne que és major que algun professor? Sí, Pepet. Pepet. Per què? Traurà este perquè la seva edat és major que la mínima edat de professors. Quina és l'edat mínima de professors? El 29. Per tant, ens eixiria este. Perquè la seva edat és major que la mínima edat d'ací. Dit d'una altra forma, és major que alguna de les edats dels professors. Jo trauré este perquè este és major que este o que este. És major que alguna d'aixes edats. Seria el mateix. El major que l'Eni o el major que select min edat. Sí? Sí. Molt bé. Val. Entonces, hem vist alguna equivalència. Val? Pues així tenim equivalències d'expressions amb Ben i Ol. Tenim un quadret de coses que són equivalents. Això ni se ho heu de saber de memòria ni res, però simplement entendre-ho i a l'entendre-ho, pues, vamos, això ajuda a veure que se poden expressar coses de diferent forma. Diu, comparació de tipus major que tots. Major que tots, per exemple, sí, és el que acabem de veure. No, a veure. Major. No, nosaltres hem vist major que algun. Sí. Vale. Bueno, ho hem vist abans. Alumnes que són majors que tots els professors. Vale? Pues posàvem tal, tal, tal dels alumnes, on la seva edat és major que totes les edats dels professors. Sí? Això era equivalent a treure la informació dels alumnes de forma que la seva edat és major que la màxima edat dels professors. Val? L'altre exemple que hem vist era este. El menor... menor que tots els professors. No. Però una pregunta, el de max edat no era l'Ani, també? O sigui, no era l'Eni? El max edat no era l'Eni.
Sí, o sea, el que acabem de fer no era l'ENI i tot això, en vez de l'ON. A veure, tornem. Alumnes majors que algun professor. Pues, edat. From, alumnes, de forma que l'edat és major que algun, que alguna de les edats dels professors. Aquesta seria una forma de fer-ho, val? I l'altra era, com ho fèiem abans, sí, espera, aquesta era una forma, i l'altra pues era select nom from alumnes where edat és major que select min edat from professors. Aquestes dues són equivalents. Vale. I si fos el max, no seria equivalent? I de l'altra, alumnes majors que tots els professors, anem a posar així. Alumnes majors que tots els professors. Tindríem majors que tots, pues, nom dels alumnes, de forma que l'edat és major que tots, que totes les edats dels professors. Este com seria equivalent sense l'or? Ja ho he entès, vale. Max edat. Esta seria alumnes, where edat és major que el max edat. Si l'edat d'un alumne és major que la màxima edat dels professors, és que aquest alumne és major que tots els professors. Val? Per tant, eixe major o igual edat és equivalent, major, perdó, major que all edat és el mateix que major que select max edat. Sí? Entonces, estic sí. Dient que eixe sí. Major que all edat és equivalent a això. I és el que tenim així. Eixa edat major que totes les edats se pot posar com que l'edat és major que el max edat. Vale. El major. I així quan referim a el major és, per exemple, en una mateixa taula volem obtindre qui és el major, el que més algo o el que més cobra d'una mateixa taula. Val, val. Com faré, com obtindríem així l'alumne de major edat? Select, volem totes les dades d'alumnes, què? Com fem perquè l'alumne sigui de major edat? De major edat que tots els professors? No, no, no. Oblida dels professors. Vale, què? Només volem l'alumne, l'alumne de major edat. Ah, select max. Ah, vale. Where, on. Ah, vale. Where edat siga major. No, siga igual, perdona. Siga igual. Ah, select max edat alumnes. Val? Que ho tenim així. Sense el max edat, alguna altra forma pareguda que ho podríem fer amb el all, no? Perquè un alumne sí. Trau més d'alumne si és major que tots els alumnes, diguem, no? Com ho faria? Major all. Select asterisk from alumnes where edat major all és major que select all, perdó, no, que all totes select, no. Les edats from alumnes. Esteu d'acord en esta? Sí, no? No. A veure, dis-me així, en esta d'ací, a veure, vaig a posar els alumnes estos. Pues així. A veure, clar, perquè no és major que ell mateix. Correcte. Val?
Dius, Entonces, este quin has de és? dir-li que no mira a si mateix. Deuria deixar este, però el 30 és major que el 10, el 20 i el 30? Que el 30 no. Ningú és major que ell mateixa. Si fora major o igual... Correcte. Val? Li poses major o igual i ja ho tenim, el truquet. Val? Altra cosa, el que dia Àlex era pues, dir, menys ell mateix, però com li poses que menys ell mateix? Seria o era alumnes, from alumnes, o era el codi distint de l'altre codi, posar un àlies i pa que sí, pa que allà. Val? També podria ser una forma. Però acabes més prompte posant major o igual que all. Perdó, major o igual, val? Que tots. Sí? Vale. Per tant, quan diu així el major, s'imagina que és el major d'una mateixa taula, val? Pues així seria, com fèiem abans, igual al màxim o bé major o igual. Val? Major o igual. Que no siga major. És que si vas voler abreviar tant això de no major, major, tal... Que no sigui el major que el major. Que no sigui... Espera, que ara no me'n recordo. Sí, el que fica ahí és que... O sea, per lo que sí, Jim, res. Sí, el que no recordo ara si era de la mateixa taula o de diferent taula. Val? Per edat menor que alguna de les edats... Vale. Que no siga el major d'una mateixa taula, val? Dels alumnes. Per tant, amb l'edat siga menor que alguna de les edats. O bé, que l'edat siga menor que el màxim. És a dir, jo tinc quasi tots els alumnes i vull que m'aparega estos dos, perquè no són els majors. Sí? Val. Ah, o sea, lo que estàs dient ahí és que no volies agarrar el més major. Correcte, és al revés. El no major. Vull que agarrar-los tots menys el major. Vale. Vale? És a dir, pues faríem select asterisk from alumnes where edats. Per què agarrarem estos? Perquè esta edat, perquè qualsevol edat d'esta, és menor que el màxim. O perquè és menor que alguna de les edats. Where edat és menor que select max edat from alumnes, o també veure on puc posar where edat és menor que alguna de les edats. Sí? Una o altra. Vale? Així agarraria esto. Digues. Havia entès que referia a més menut que Pep. L'enunciat no dia res de Pep. L'enunciat dia que no és el major. Vale? Dic Pep perquè tenim ahir l'exemple que ja, és... No. Alumnes 10, vull dir més menut que 10. Que no són el major alumne. Sí? Sí. I els alumnes que no són els menors alumnes són estos dos. Perquè este és el major, este té 30 anys. Per tant, dos formes de que m'agarre este. Jo trauré este. Si la seva edat és menor que el màxim, si és menor que el màxim, és perquè no és el major. O bé un altre, jo li diré, este no és el major alumne si n'hi ha algun alumne que siga major que ell. És a dir, si este és menor que alguna altra edat. Val? Perdó, perquè per altres hi ha algun. Sí? Sí. Em seguiu els altres? Sí. Bueno. Sí. Vale. Sí. Que no siga el major. Que no siga el menor, pues lo mateix. Volem d'estos tres d'ací tots menys el menor. Que no siguin el menor. Que no són el menor. Com ho faria? Per dir-ho, no? Major i en vez de max, min. Que l'edat siga... Siga què? Com ho faríem en això? Major que el mínim. Major que el mínim, val? Major que el mínim. O bé, l'altra solució seria where què? Major que any. Major que algun, val? Si la seva edat és major que algun, no és el més xicotet. Sí? Bueno, major o igual o així seria també, o no? Perquè si és la seva mateixa... Major o igual no, perquè si no també m'eixiria l'1. Ah, no, claro,
mayor o igual es només si... Vale, vale. Mayor o igual sería si estaría en diente el menor, ¿no? Menor, ah, no, ahí sería menor o igual. Vale, mayor o igual que el mínim, y sería en tots. Menor o igual que el mínim, dic. Sería para dir el mínim, el menor, ¿no? Menor o igual que n, vull dir. Igual que antes cuando has dit mayor o igual que n. Menor o igual que el mínim sería exactamente igual que el mínim. ¿Vale? Si yo volguera sí. El menor de tots, pues... Sí, sí, sería... Vale, vale, es que me había rellat. Menor que el mínim no eixiria res. Sería menor o igual que el mínim, sí, sí. El, per tant, és el mateix que igual que el mínim. Igual que lo que antes has fet de mayor o igual, que yo había dit mayor y era mayor o igual. Vale. Més cosetes. El menor de tots, ja ho havíem dit, que l'edat sigui menor que totes les edats o que l'edat sigui igual a la mínima edat. Menor que tots, vale, menor que tots no pot ser, un alumne no pot ser menor que tots els alumnes, per tant, així ens referirem a una altra taula. Alumne menor que tots els professors, per exemple. Val? Llavors posaríem, where edat és menor que totes les edats, però d'una altra taula. Un alumne no pot ser menor que ell mateixa. O bé, l'edat és menor que la mínima edat de tal. Alumnes que siguen igual de la mateixa edat que la d'algun professor. Pues, alumnes on la seva edat és igual a alguna de les edats dels professors. I ara sí està el IN, que havíem vist un poquet, però no aixina per a subconsultes, però és el mateix. Si així en la subconsulta posem trau-me totes les edats dels professors, pues si l'edat, així posem IN, l'IN què volia dir? Si així posàvem diverses cosetes, A, B, C, volia dir que l'edat era igual a A, o B que l'edat era igual a B, o B que l'edat era igual a C. Val? Per tant, si això ens va mostrar moltes edats, o heredat IN, tot això ens traurà aquells que l'edat siga igual a una edat del professor, o una altra, o una altra, o una altra. Sí? Està clar, l'IN? No, espera. A veure, algun exemple. Sí, que sí. No és... No és com l'ENI? No, l'ENI... Igual a ENI, vull dir. Bueno, sí, correcte. El IN és exactament el mateix que igual a ENI, vale? És el mateix. Val? Podríem viure sense... Dona igual. Funciona igual i ja està, si ho cregueu. Val? Vull dir, l'IN també l'utilitzàvem quan diem donen dels alumnes de codi 2, 3 o 4. Pues posàvem where codi igual a 2 or codi igual a 3 or codi igual a 4. Val? Això també ho podíem posar en where codi IN 2, 3, 4. Sí? No recordeu sí. L'IN? De forma que així li poses valors separats per comes i t'agradarà aquells però que el codi siga igual a 2 o que el codi siga igual a 3, és a dir, que el codi siga igual a algun d'estos, igual a n, com aquell que diu. Seria, per exemple, comparar l'edat en... o sea, concreta. A veure, si per exemple... Un alumne que fora menor, per exemple, de... professor, que té 30, un que té 40 i un que té 50. Ja no menor, així està, volíem comparar amb l'igual. Si diguem, trau-me els alumnes que la seva edat és igual a alguna de les edats dels professors. Val? Una altra forma de fer això seria, en compte de l'igual a n... En aquest cas no trauria això, és una fila. El què? En el cas que acabes d'escriure ara, sí. Trauria una fila o trauria més? La subconsulta o tot? Trauria tot. Tot? Doncs pues, si tu tens la mateixa edat que jo i Enrique també té la mateixa edat que jo i tal, doncs pues, eixirien dos files, per exemple, o que un altre professor, no té per què eixir-ne una i prou. Sí? Sí. Pues, això d'ací seria el mateix que posar això, IN.
és el mateix, el igual a n que el in. El in ho utilitzàvem per posar... El in l'utilitzàvem per dir valors separats per comes, per edat, in, 33, 44, 55. Val? Però també podem utilitzar el in perquè com això ens retorna molts valors, val? Això diguem que ens retornaria doncs, les edats dels professors. Un 44, un 55, un 66. Val? Si s'imagina que això és el resultat d'una select, doncs l'int també funciona per a això. Sí? Per tant, l'int podem utilitzar-lo per a valors separats per comes o per al resultat d'una select. Val? Total, el igual a any és exactament igual que l'int. Val. I ara dius, no, trau-me alumnes que no hi hagi ningú professor de la mateixa edat. Pues trau-me la informació dels alumnes de forma que l'edat què? Com ho posaríem? Com era la pregunta? Alumnes que tals que no hi ha cap professor de la seva edat. No t'igual a N. A veure, tu has dit no t'igual a N i Batista estava dient... Batista no. Distinct, però he dit. Sí, distinct a all, he dit jo. Tu distinct a all? Distinct a all, jo no tinc... No, distinct a all seria que en que uno no tingués la mateixa edat ja eixiria. Què cregueu? Distint d'any o distint de vol? Espera, que no hi ha cap professor de la seva edat. Ah, vale, entonces sí que sol. Entonces sí que sol. Vale. Molt bé. Seria l'ol. Uei, perquè estic dormit, som més listo que Ale. Ahí, ahí. Batista ja està fat. Val? D'ací ens eixiria... Tenim els alumnes i els professors. Vale, jo trauré a este alumne si la seva edat és distinta de totes les edats. Jo trauré este si la seva edat és distinta de totes. Però si n'hi haguera este que tinguera 30, val? Este és distinta de totes les edats, però el 30 no és distinta de totes les edats. Val? Per tant, seria així. L'edat és distinta de totes les edats. Una altra forma de fer-ho seria... where edat no està en les edats dels professors. Si l'in te diu que aquesta edat estiga ahí dins, en el not in, que aquesta edat no estiga en aquest conjunt d'edats d'ací. Sí? És el mateix. Per tant, el distint de all és exactament el mateix que el not in. A algú li serà més fàcil sempre posar el distint de all i altres not in, o depenent de l'enunciat, doncs, se vos ocorrirà primer una o primer l'altra, però és exactament el mateix. Sí? Sí. Bueno. Sí, sí, sí. M'alegre. Vale, doncs així n'hi ha doncs, equivalències, no fa falta que les sapiau, però per saber que se pot resoldre de diferents coses. Vale? És a dir, si consultes amb any o amb all, se poden resoldre també a voltes amb el màxim, amb el mínim, o amb el nin, o amb el notin. Val, cal recordar que això estaria mal. Select nom from alumnes, where edat major que edat from professors. Val? Estaria mal perquè select edat from professors me retorna moltes edats i jo així no dir-li, trobem els alumnes que la seva edat és major que... Major que moltes edats, major que alguna d'aixes edats o major que totes les edats. Val? Si la subconsulta m'ho retorna més d'una fila, doncs caldrà utilitzar l'any, l'ol, l'any, o el in o el not in. Però només, no me mescleu major que in, no té sentit. Major que dins o algo, val? Bueno. Vale. Alguna d'aquestes cosetes també se podria haver fet amb multitaula, sense subconsultes.
Per exemple, els alumnes que siguin igual que algun professor. Avui, alumnes que siguin d'igual edat que algun professor. Sense subconsultes, com ho faríem? Sense subconsultes? Sí. Hòstia. Ara el que has dit. Vale, pues tienes que agarrar les dos tables, obviamente. Correcte. Per tant, select. Select, pues alumne.nom o alumnes.nom. Dona igual, el que siga. Però amb què? From alumnes, com a professors. Vale. Si no tenim subconsulta, obligatòriament tenim que posar en el from totes les taules per accedir a l'edat d'un i l'edat de l'altre. From professors, i han posat més d'una taula així, les haurem de relacionar d'alguna forma. Per la clau aliena no té sentit, perquè no hi ha ninguna clau aliena entre ells. Val? Per un costat estan els codis d'alumnes i altres codis de professors. Ara, com ho relacionem així? Si volem alumnes que siguin d'igual edat que algun professor, què farem? Ah, o era alumnes punt edat és igual a professor. Ja està. Vale, vale, d'igual edat. Val? És a dir, si jo no poso la where, què em feia això? Si jo això ho executara, el producte cartesià. El producte cartesià. Cada alumne me'l relaciona amb tots els professors. L'alumne Pep, pues el relaciona en Oreto, en Abdo, en tal, en tal, en tal. Pepa, en Abdo, en Oreto, en tal. Totes les possibles combinacions. De totes les possibles combinacions, només m'interessa aquelles que l'edat d'este Pep és igual que l'edat de Abdo, de qui siga. Val? Vale. Ara bé, imaginem que Pepet, que té 30, pues, potser hi ha un altre professor que també té 30. Què trauria és la selecció que acabem de fer? Trauria Pepet dos vegades. Trauria Pepet dos vegades, val? Perquè Pepet primer l'enllaça en este, després en este i després en este. En principi Pepet tres vegades, però d'elles només s'agarra aquelles que l'edat és igual a l'edat. Per tant, com Pepet 30 és igual que este i 30 és igual que este, per tant, trauria Pepet dos voltes. Sí? Sí. Com ho fem per a solucionar-ho? Perquè no isca dos voltes. Left join. Left join. El left join era perquè si un no el relacionava en l'altra taula que també apareguera. Com que no. Algú se'n recorda? Perquè no apareguera una altra vegada. Ah, distinct. Distinct. Val? Si posàvem al costat de select distinct, pues, trau els distints alumnes, és a dir, files repetides les lleva. Val? Si jo no posara el distinct, m'haver aparegut de totes les alumnes, pues, m'apareixeria 3 pepet 30, 3 pepet 30. 3 pepet 30, 3 Pepet 30. Com esta fila és igual que esta fila, si li posa el distinct, pues me la posaria només una volta. Sí? Altra cosa és que haver posat, vull que siga igual a algun professor. Vull saber també qui és aquest professor. Vull posar professors.codi. Pues, per tant, en esta me posaria 3 Pepet 30 és igual al professor 3, perdó, el 2, val? I el 3 Pepet 30 també és igual que el professor 3. Val? I ara jo, encara que li hagi posat el distinct, m'apareixeria les dues, perquè aquesta fila no és igual que aquesta, perquè si n'hi ha un 2, ja si n'hi ha un 3. Sí? Però, com només volíem els alumnes, no volem saber igual que quin professor és, només els alumnes. Per tant, això no estava, i per què vull files repetides? Li poso el distinct i ja me lleva les files repetides.
¿Sí? ¿Hola? Sí, sí. Guau, wow, tío, estaba silenciado, perdón. Qué guay. Vale. Bueno. Estaba chillando, sí. Vale, per tant, equivalències de consultes amb multitaula. Vegem un exemple de consulta equivalent a partir de les següents taules. Així tenim els alumnes, codi nom, i una taula de matrícules que diu que este alumne està matriculat a aquesta assignatura i té aquesta nota. Per tant, un alumne, moltes assignatures, una assignatura, molts alumnes. Per això, clau composta. Recordeu? Què significa una clau composta? Un alumne, moltes assignatures, tal. No està si la taula d'assignatures, molt dona igual. Vale. Eixe alumne és realment un codi d'alumne. Bueno, voldrem alumnes matriculats de base de dades. És a dir, volem, quan diu alumnes, volem el nom de l'alumne. El nom de l'alumne que estigui matriculat d'una assignatura que es diga base de dades. Amb multitaula, com ho faríem? El nom d'alumnes i matrícules, enllaça aquestes dos per la clau aliena, i ara ja puc dir-li que l'assignatura és base de dades. Val? Amb subconsulta, jo li podria dir, trau-me de la taula dels alumnes, trau-me el nom, si este codi apareix així dins en alguna matrícula de base de dades. És a dir, mostra'm el nom dels alumnes si el codi de l'alumne apareix per així dins. Apareix com a un alumne que està matriculat de base de dades. No sé si costa, veureu. Costa, però crec que ho he pillat. Anem a provar a fer-ho. Vull dir, crec que es veu millor en la multitaula. Sí, perquè estem més acostumats a això, val? Però, per exemple, en alumnes que tenim un codi i un nom. I, per exemple, tenim l'1, que és Pep. I sabeu com li diuen el 2? Pepa. Molt bé. Pep. I tenim així la taula de matrícules, que tenim un alumne, una assignatura, que crec que era una nota. I tenim que l'alumne 1 està matriculat de PRG, 6, l'alumne 1 està matriculat de Pol, i no té nota, l'alumne 2 està matriculat de Pol, i l'alumne 2 està matriculat de base de dades. Anem a posar un altre alumne 3, Pepet, i Pepet està matriculat pues, també de base de dades. Està clar el que representa la taula de matrícules? Qui està matriculat de què? Val? El 1 està matriculat de PRJ Fall, tal, tal, tal. Val. Entonces, volem alumnes, vale? Volem que els nostres noms d'alumnes que estiguin matriculats de base de dades. En la multitaula ho fem així. Select el nom de... Això no se podia fer més xicotet. Ara. El nom d'alumnes i matrícules, posem l'enllaç, where alumnes.codi igual a matrícules.alumne, la clau aliena era d'este respecte d'este, depèn de l'enllaç, i una volta ja estan enllaçats, jo ja puc dir-li pues, que la matrícula.asig siga base de dades. And matrícules.asig és igual a base de dades. Sí? Sí. Val. És very well, pot fer el truc. Pot fer el truc. I altra forma, amb les subconsultes, jo dic, jo trauré a l'alumne 2 si el 2 està entre les files que tenen base de dades, totes les matrícules que tenen base de dades, trau-me els números de l'alumne. Així i així. Val? Este 2 està així i així? Està ahí dins? Sí, doncs pues me'l traus. Este 3 està així o així? És a dir, entre les files que tenen base de dades? Sí, me'l traus. Este 1 està
així o així, no, no me'l traus. És a dir, jo vull dir-li, mostra'm el nom dels alumnes de forma que d'aquells alumnes que el seu codi estigui dins de estos numerets, va? Dels numerets que tenen base de dades. De select alumne from matrícules where assig igual a BD. Sí? Yes. Per als altres, com va? Bé. Bé? Bé, sí, sí, sí. Sí? Molt bé. Per tant, gràficament vull que vegueu això, val? Si vull que els alumnes que tenen base de dades, doncs jo agarraré els alumnes si el seu codi d'alumne està entre els codis d'alumnes que tenen base de dades. Jo agarro el nom de l'alumne si aquest codi d'alumne està entre els alumnes que tenen base de dades. Així se diu codi, així se diu alumne, no passa res, però això representa un codi d'alumne i això representa un codi d'alumne. Val? Bueno, per tant, se pot fer, hi haurà consultes que se podran fer igual amb multitaula que amb una subconsulta utilitzant el IN. Val, ara bé, volem alumnes que no estiguen matriculats de base de dades. Com ho faríem? D'una forma o de l'altra? Vale, quina primer? Esta primer. Pues select no from alumnes matrícules, where tal, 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 amb matrícules així, no igual a base de dades. És a dir, volem alumnes no matriculats de base de dades. I tu què dius? Pues lo mateix, però en matrícules.asig. Sí? Un not. Un not, és a dir, un distint. No, lo que crec que el que estàs intentant dir-me és que el que vols és alumnes.codi distint a matrícules.alumnes, no? Anem a veure. Que no estiguin matriculats de base de dades. Espera. Per això, mira, és interessant les dues respostes, Àlex i Batiste. Però poden estar en programació. Si tu dius que no té que estar en la taula matrícules, tampoc deixaràs estar en programació. Però és que... Però si li dius l'AND, té que complir les dues. Claro. Les matrícules i les matrícules punta sí que passa de dades. És això el que proposeu cada un? Però, és, però Batiste estava dient simplement això. No, no volia dir l'AND, dice. Què volia dir? O sea, yo la ando el deixava. Yo en refiero això. Vale. Vale. Batiste diu posar això i sí, Àlex diu posar això. Sí, sí. No és ni una ni l'altra. No, a veure, és una mescla de les dues. Una mescla de les dues. Va, espera, anem a posar la de Guillem. L'alumnes.codi. A veure, l'alumnes.codi, ja que està, pot estar en la taula, o sea, té que estar en la taula de matrícules. A veure, digues com seria la teua. O sea, té que estar en la taula de matrícules... Té que estar en no dicta, o què? Sí, sí, el que t'està dient és això, com ho tens ara. Com ho tinc ara. Vale, i ara què? Matrícules.alumne, o sea, el codi de l'alumne té que estar en la taula de matrícules... Sí. I que no està en base de dades... Què vol dir i que no està en base de dades? Com ho poses, això? Això? No tinc. Això. Matrícules.asig, no tinc, BD. A veure, tu dius ara matrícules.asig... Hola. Hola. No tinc? Què? Se me cau el puto internet, tio. Estic en cacau. Se me està caient... Ah, vale, ja estic. Crec que entenc el que vol dir Guillem i és una mescla entre el que dia jo i una mescla entre el que dic. Sí, o sigui, ha hagut una altra mescla. Anem per part. Per què no seria... No sé. Anem a veure. Per què no seria la d'Àlex? Volem alumnes que no estan matriculats de base de dades. Però poden estar matriculats d'altra cosa, no? Poden estar matriculats d'altra cosa, correcte. Què m'eixiria esta d'ací? És que estiguin en programació, per exemple. Vale. Per tant, t'eixiria també l'alumne 2 t'eixiria.
perquè està en Folium. Ah, vale, tu vols vale. dir que també que no estiga en... Que també no, simplement que no estiga matrícula de base de dades. Vale, vale, i a tu vale. el 2 t'eixiria, perquè el 2 claro, no està matriculat d'una altra cosa... Claro, si està matriculat d'una altra cosa, doncs t'eixiria. Però jo simplement vull que no estiga de base de dades. Vale, doncs pues seré distint. Com que seré distint? No, res, a veure, veieu clar que el d'Àlex no serviria? Perquè si jo això no estiguera... Sí, si està en fall, sí que apareix. Vale. Dius, aquelles que l'assignatura és distint de base de dades. Doncs, pues, vale, este com és distint de base de dades... El alumne 2 no el vols mostrar. Jo no vull mostrar ni el 1 ni el... No, vale, jo no pues, vull mostrar ni el 2 ni el 3. Que no estiga en la taula matrícules. No, el que pretén és no mostrar ah, no, el 2 base de dades i el 3 base de dades. Claro, però per molt que estiga en fall també. Per molt que estiga en fall també. Però entonces el 2 fall no el vols mostrar? A veure, jo vull alumnes no matriculats de base de dades. En el moment que està matriculat de base de dades que no aparega, vamos. Sí, només m'hauria d'aparèixer el 1, perquè l'1 no està matriculat de base de dades, el 2 sí que està en base de dades i el 3 sí que està en base de dades. Ah, vale, pues entonces... Només vull que m'aparegui l'1. Per molt que estigui en fall, al estar en base de dades s'elimina automàticament. A veure, si jo això no ho tinguera, si això no... no ho tinguera, què m'apareixeria? Podem que siguin... Digiria tota la llista. Nom i matrícules punt asterisc. Vale? Vaig a posar-hi això. Què m'eixiria? De cada coseta d'estes, de tot això... El seu nom davant. El seu nom davant. Vale? Este era Pep, este era Pep, este era Pepa, Pepa, i Pepet. Però vols mostrar a Pep. Entonces, vale. Entonces ara, dius, vale, de tots estos, jo dic, posa només, o sea, ha de complir que l'assignatura és distint de base de dades. Pues, este no m'eixiria, este no m'eixiria, m'eixirien estos. Val? Si jo només poso el nom, doncs m'eixiria Pep i Pepa. Però, dius, vale, Pepa està matriculat d'una assignatura que no és de base de dades, però sí que està matriculat de base de dades. Per tant, ja som a fora. Val? Per tant, aquesta solució, ras, tacharia, però no funciona. Val? És a dir, aquesta no és vàlida, no val perquè trau alumnes que estan matriculats de base de dades i d'altra cosa. I el lien exclamació. Vale? El debatiste. Selen nom, anem a veure què trauria tot això d'ací. Sense tindre en compte això. Hasta sí que trauria. Pues el nom de l'alumne. Bueno, nom i matrícules punt asterisc. Matrícules punt asterisc. Pues lo mateix que havies dit antes. No. Bueno, el nom relacionat amb tot el producte cartesià, en no? En tot, el producte cartesià. No li han posat word d'ací, per tant, a cada alumne me'l va a relacionar amb tots. Val? Si jo posar ací, el que tenim ací, tot això... Pues, a Pep me'l va posar amb este. A Pep me'l posa en esta matrícula. Pep me'l posa en esta matrícula. A Pep me'l posa en esta matrícula. A Pep me'l posa en esta matrícula. A continuació, tot el mateix en Pepa. Pepa me la relaciona en esta matrícula. Pepa en esta matrícula. Pepa, val? I Pepet també. Pepa i Pepa. Bueno, ja no sé quan l'he posat. Pepa. I el mateix per a Pepet, pues, va relacionar-lo tots en tots. Com jo no li he posat la relació entre alumnes i assignatures, es posa tots. Val? I ara anem a posar-li
esta condició que dia patiste? WhereAlumnes.codi és diferent de matrícules.alumne. És a dir, el codi d'este, alumnes.codi, era 1, 1, 1, 1, 1. El codi d'este era el 2, 2, 2, 2, 2. I el codi de Pepet és 3. 3 pot ser 3, que siga... 3. Deixa'm acabar, deixa'm acabar, deixa'm acabar d'explicar això. Però ja la idea és que no ho sé, eh? I a lo millor és una salvatjada, a lo millor també t'ha servit per després explicar. En group by? No, deixa'm acabar d'això. Vale. Vale. Entonces, de totes aixes volem que el codi siga distint del codi. Per tant, esta fila no me la agarraria perquè eixe codi és igual que esta. Esta tampoc. Per tant, a Pep me l'ha relacionat en les altres matrícules que no tenen res que veure amb Pep. Vale? Així estic dient que el codi sigui diferent de l'altre codi. De totes aquestes, Pepa realment està matriculada de fol i base de dades. I jo tot justet així estic dient-li no, agarren totes les combinacions matrícules menys la que toca. Vale? Estes dos no les vull. I este també. El Pepet realment només està matriculat d'esta última i, te la lleva. Vale? I me la lleva. 3 i 3, i tot justet este és, m'agrada totes les altres combinacions. Val? I de totes aquestes combinacions que no peguen, perquè Pepet no està matriculat d'això, Pepa no està matriculat, tal, estàs dient que les matrícules siguen igual a base de dades. Que les matrícules siguen igual a base de dades. Pues, matrícules i base de dades, pues, vale, llevaríem això, i llevaríem això, i que siguen igual a base de dades. I tixa així tots els alumnes que no té sentit. És a dir, l'error greu d'ací és que hem posat dos taules i sempre que posem dos taules s'ha de posar l'enllaç entre les dos. Clau aliena o perquè volem que l'edat d'un siga igual a l'edat de l'altre o el que siga. Però ací estàs dient, no, és tot el contrari a la clau aliena. Val? I t'està agarrant tots entre tots menys els que toquen. Per tant, esta no és vàlida. Doncs el where... sempre va ser alumnes.codi o la matrícula. Correcte. Si jo poso així dos taules, eixe where, eixe enllaç va a missa. Si jo vull relacionar eixe en eixe, este d'ací té que estar. Correcte. Vale? Bueno, per tant, este no és vàlid, no val, perquè, entre altres coses, no hem posat l'enllaç entre les taules. Val? Val. Àlex, no sé què m'anaves a dir del grup by o no sé què. No, ja no me'n recordo. Ja no. Total, que no n'hi ha forma de fer-ho en multitaula. Vale? Quan és alumnes que no, perquè fins ara eren alumnes que estiguen relacionats amb tal, dels alumnes que estan matriculats, trauma tal, dels alumnes que estan matriculats... Deixa't. Vale? Però ara és tot justet el contrari. Alumnes que no tenen res que veure en algo de l'altra taula. No tenim més remei que anar a les subconsultes. Vale. Mirant això, jo el que vull traure seria a Pep i a Pepa. Perdó, a Pep i prou. Val? Per què? Perquè l'1, on està, no té base de dades. En canvi, el 2 sí que té base de dades i el 3 també té base de dades. Com ho podríem fer en subconsultes? Traume el nom dels alumnes. Where què? Vale, where codi. Where codi. No és igual a any. No és igual a, com ho poso això? Distint. O sea, interrogant, això, any. Sí, i ahí fa la select de... És que sí, és, select codi from alumnes where, bueno, relaciones en matrícules. Ah, no, perdó. Select alumne from matrícules. I perdó, crec que no sé ni és all. From matrícules where
Sí, com ho relaciones, que és la puta merda, això. Què diu l'enunciat? És que a vegades perdem l'enunciat. Alumnes que no estan matriculats de base de dades. Pues primer de relaciones o el alumnes. Guillem, què estava dient Guillem? O el alumnes.codi és igual a matrícules. A veure, ja estàs així relacionant el codi de l'alumne i el codi de l'alumne. Ah, està relacionat? Vale, pues... O la assignatura no és igual a la base de dades. És igual a base de dades. És igual o és distint? És igual, és igual. És igual perquè el distint és el davant. Sí. Pues, trau-me el nom dels alumnes de forma que el seu codi siga distint de tots els alumnes que tinguin base de dades. Molt bé. És a dir, jo trauré este, este d'ací que trau. Trau-me els alumnes dels que estan matriculats en base de dades. Així me trau este i este. Vale? Me trau els alumnes que estan matriculats. Entonces dius, trau-me el 1 si el 1 és distint d'este i d'este. I sí que ho és. I sí que ho és. El 2 és distint d'este i d'este. No. No. És distint d'un, però no de l'altre. I així diu distint de tots. Distint de any, perdó. Entonces ho havia dit al principi, any. Ei? Com quedem? Com quedem? No m'acabes de dir de tot. Què acabes de dir? No té que ser d'alguno. Sí. Ah, vale. És que distint de any és igual a all. Ah, ja, igual a el any, no? Està bé. Ha de ser distint sí, sí, de tots. Vale, vale. Jo t'estic dient, el 3 és igual a este. Vale? Sí, sí, sí. Però... el 3 no m'eixirà perquè no és distint de tots. Vale? Com el 3 no és distint de tots, és distint d'este, però no és distint d'este. Ah, vale, sí, com, ja ho he pillat. Com ja, no és distint de tots, no m'eix. Val? I el distint de all havíem dit que era equivalent posar a què? Nothing. Nothing. A mi m'agrada més utilitzar el nothing. Jo dic, jo posaré este alumne si este d'ací no està ahí dins. Igual dona. És exactament el mateix el notin que el distint de all. Val? Este, si este numeret no està, jo agarraré este, si este no està en estos d'ací. En el 2 i en el 3. Val? Jo primer agarré ací tots els alumnes que estan matriculats de base de dades, el 2 i el 3. Pues jo voldré els alumnes que no estiguen en este conjunt d'ací. Que no estiguen en eixe conjunt d'ahir. Sí? Sí. Vale. Sí. Per tant, estem veient això. Un exemple de consulta... Bueno, no, estem veient que esta consulta, per dir, alumnes matriculats de base de dades, pues sí, se pot fer en subconsulta i en multitaula. Però alumnes que no estan relacionats en una altra taula, vale, es pot fer en una subconsulta amb el not in. Val? Si això és que sí que estiguen, això és que no estiguen en l'altra taula. Val? O bé amb el distint de all, però en aquest cas no té una consulta multitaula equivalent. Val? Esta consulta no seria correcta. Val? El que havia dit Àlex, se le nom alumnes per matrícules tal, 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 l'enllaç sí, però dius, ei, pues, alumnes distint de tal. Dius, no. Dius, no donaria error. Però no és el que volem mostrar. Aquesta consulta mostrarà als alumnes matriculats d'alguna assignatura que no és base de dades. Alumnes matriculats d'alguna assignatura que aquesta assignatura no és base de dades. M'eixirà un alumne que està matriculat de FOL, però si l'alumne també està matriculat de base de dades, doncs no, no hauria d'eixir. Sí? Sí. Bueno, per tant, teniu en compte en això, que això no, no es podria fer així. És a dir, les consultes són consultes tipus IN o igual a ANY, poden resoldre's també com una multitaula, però no les del NOT IN. Bueno, doncs exercicis. Nom de l'equip amb més pressupost per al futbol. Una cosa nova. Futbol. Nom de l'equip. La taula d'equips té el nom, bueno, crec que era nom curt, el nom curt, per exemple, curt, més, tal, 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 més, pressupost. Nom de l'equip de amb més pressupost. Ara, com ho farem? Nom de l'equip amb més pressupost. Sí.
Vale, eso es... ¿El equipo que más presupuesto tenga? Sí. Pues eso es lo del Max. Lo del Max, vale, no lo digas tú, pues si lo digo algún otro. Pero eso no te resque bueno el LOL y todo eso, ¿no? Dir... No te resque... vale, ah, se vale, pot vale, utilizar en el Max i en el LOL. No? Vale? Per tant, prova no dir-ho tu, a veure si ho diu algun altre. Vale? Així tenim el València, que té 1.000 milions de pressupost, el Barça, que té 2.000, i el Madrid, pues, que en té 3.000. Quin hauria d'eixir? El Madrid. Vale. Digueu-me, alguna selec o era alumne distint d'Àlex que me traga l'equip de màxim pressupost. Teniu el micro desconnectat. O pareix. Sí, però heu provem a fer en Olieni? Sí. Jo ho he provat, però no... A veure, Guillem, què és el que has provat a fer? Select non-cut com a equip. Sí? Igual a select més pressupost. El què? Que no t'has sentit? Select. Vale, ja està. Curt. Sí. From equips. Què més? Workwear. Pressupost. Igual a select max pressupost from equips. Molt bé. I ara... És així, eh? O sigui, aquesta seria una forma, val? El pressupost siga, jo agarré este, si este és igual al màxim. I ara, amb el all. Ara és el que no comprendo jo. No. From equips, sí? O el pressupost. Vale, ara jo tinc major que all select pressupost from equips. Major que all select què? Que pressupost from equips. Sí. I no m'entreu ninguno. Claro, t'ha passat el mateix que m'ha passat a mi quan ho he dit la primera vegada, al principi de tot, quan estàvem dient lo de LOL, t'ha passat el mateix. Vale. Algú que no siga Àlex, per què no trau ningú? Este si traguem, este me trau el Real Madrid, però este d'ací... me trau un error. No em put from... Perquè si... Seria major o igual. Espera, seria major o igual. Vale, molt bé. Me posi la pàgina de aquests exercicis, per fa? Pàgina... 67. Vale. Com ha dit Batiste, ningú pressupost és major que tots els pressupostos. Correcte. Major. Este pressupost no és major que tots els pressupostos. Com se solucionava, Guillem? Major o igual. Igual, val? Este és major o igual que tots els pressupostos. Si és per a una mateixa taula, compte en posar el major o igual, ¿vale? Perquè ningú és major que ell mateixa. Val, per a tots? Sí. Molt. El B. Sí. Nom dels equips que no tenen el mateix, que no tenen el major pressupost. Nom dels equips que no tenen el mateix pressupost. Lo mismo, son los non-cups, son equips. Espera que copie este. Y ahora el B. Vale. Select none from equips. ¿Por qué? No m'has de dir el Real Madrid, m'has de dir el Zate. Correcte. Claro, han de dir el DNU. Pues lo mateix que antes era el diferent i menor igual. No. Perquè ara és... No és el que està en l'ENI. Sí, este és en l'ENI. O el pressupost, distint. Distint. El CL. Pressupost. El què? Pressupost. No, CL Max pressupost. Max pressupost. Però aquí, no? Sí. Vale. Bé, distint del màxim, o bé, què? Major que el màxim no pot ser. Menor que el màxim.
que és menor que el màxim. Sí? Sí. Vale. Per tant, jo trauré este si este és distint del màxim, o sigui, concretament menor que el màxim. Major que el màxim no pot ser. El màxim va a ser 3.000. Vale? Este és menor que el màxim, este no és menor que el màxim. Vale? Això seria una forma de fer-ho. I l'altra, amb el any o amb l'all? Selec nom, no, selec nom curt. Vale, nom curt. Som equips. Eleni. Jo trauré este, sí que. Algo de algun o de tots. Si és menor que qualsevol. Que qualsevol vol dir tots o qualsevol vol dir algun. Menor que any. Les he de traure tots. T'ha de traure estos dos. Clar. Menor... T'ha de traure tots és que són menors que el major. Vale. Menor que any. Però menors que el major ja ho tenim. Val? Ara era dir-ho d'una altra forma sense utilitzar el max. Jo trauré este si és menor que algun. Jo trauré este. Este no és major que este, però este és major que algun. Perdó, és menor que algun. Vale? Per tant, per equip, és menor que algun dels pressupostos. Any select max, que mateix? No, sense max. Havíem dit sense max. Menor que algun, que any, pressupost. Menor que any. Entonces, este estarà tot hasta que arribi uno que no podrà. Major, clar, este menor. No podràs, este no en té ningú, este no és menor que ningú. Clar, és el màxim, val? Correcte. Sí, sí, ja comprenc. Val, per tots? Tant dos formes, el max i l'any. Bueno, un altre. Noms de ciutats que no tenen equip. Ara veurem les taules. És el C. Ciutats. En ciutats, crec que teníem el codi i el nom. I en equip, teníem un codi d'equip, un nom curt, etc. i una ciutat. Esta era clau aliena respecte d'esta. Anem a posar per el cas que tenim la ciutat B baixa, que és València, B és Barcelona, i equips anem a posar que tinguem l'1, que és el València Club de Futbol, que és de València, el 2, que és l'equip 2, no, perdó, el València Club de Futbol, bé, el nom curt realment no es dona igual. El Barça, que és de Barcelona, i el Tavernes, no, perdó, i així tenim una T de Tavernes. A veure, un xat diu, nom de ciutats que no tenen equip. Quina ciutat m'hauria d'aparèixer? Tavernes. Tavernes, vale? Perquè València sí que té equip, la B sí que té equip, però la T no té equip. Vale, doncs de la forma que més ràbia vos dona, en multitaula es podria fer? En multitaula... No sé, jo ho veig en select. Jo no torno a fer multitaula, que és... Voldrem. Després que no funciona. Este... que no estigui relacionat en cap. Si volem algú que no estigui relacionat en tal, no es pot en multitaula. Si estem dient una ciutat que no tingui equip, una ciutat que no estigui relacionat en cap equip, això que no estigui relacionat no es pot en multitaula. Has de posar el carregador. Ara, doncs, com no es pot en multitaula, subconsulta. Quina seria? Ah.
Seria notin. Notin. Vale. O diferent de all. O diferent de all. Això. Vale. Per tant, digues, select. Jo? O qui siga, va, ja que ho has dit. Select. Select nom, from ciutats, where codi, not in, select ciutat from equips. Molt bé. És a dir, volem ciutats que no tinguen equip. Jo agarraré esta ciutat si este no està en esta columna d'ací, en les ciutats. Val? Com la T no està ahí dins, ni en la B baixa ni en la B, val? Pues ens apareixerà. Jo agarraré el nom de les ciutats de forma que el seu codi, jo agarraré tavernes, si el seu codi no està en este conjunt d'ací, si no està en esta columna d'ací. Jo estava ratllant millor. Sí? Què està pensant tu? Entrau a la Can i al Bacete i dic, si a la Can i al Bacete tenen equipó. I dic, ah, ja. Això serà de primera divisió, no de segona. Pots, correcte, tot això és de primera divisió. Val? Per tant, si ho executem, pues, te trau això, ciutats que no. Burgos, Cádiz, tal, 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 que no tenen equip en primera divisió, que és el que està a la base de dades. Val? Sí? Igual sí. Que no tinc, pues, també veure un puc puc posar el distint de tots. Jo agarraré este si este és distint de tots estos d'ací, de la V i la B. Val? Me'l dona el not in distint de all. I bueno, usant el in i usant el all. Vale? Ja ho hem fet de les dues maneres. No tinc all. Dubtes? No. Vale. No. Pues anem a la... un poquet més complicadet. Mostra els noms dels jugadors que cobren més que tot un altre equip sencer. El que tienes que sumar tots els sueldos, no? Correcte. ¿Sumar tots els sueldos? Sí. Ah, és sumant tots els sueldos. Si cobra més que un equip sencer, serà... Que tots els jugadors d'un equip sencer. Vale, vale, vale. Tots els sueldos dels jugadors d'un equip sencer. Que serà Messi o Ronaldo. Jo, conforme ho havia fet antes, m'hi a Messi, però com no és així, no? No ho sé. Pues com ho havia no fet tu? Jo ho havia fet en un major que all. Digues, digues, dicta. Jo havia fet select nom from jugadors, però claro, no m'havia fixat en que era més que tot un altre equip. Bueno, where show major que all select show from jugadors J2 where j2.equip no és igual a jugadors.equip. Pa dir-li que no són del mateix equip, clar. Diu que un altre equip. Bueno, igual donaria perquè ell no pot guanyar més que ell. Val? Ah, bueno, claro, claro. És de bé, igual donaria. Bueno, jo ho havia ficat, però sí, sí. Esta no reflecteix el que diu això. Me diu que claro, cobre més que tot un altre equip sencer. Que el màxim que cobra d'un equip. Clar, este seria que cobren més que Pep i més que Pepa i més que Pepet, si tots aquests Pep, Pepa i Pepet són del mateix equip. Però vull que tots junts, que la suma. Claro, pues entonces sum sou, ¿no? Major que, i li lleves el all, bueno, espera, jo espera, he fet espera, major espera, que... Espera, espera, espera. No. No, en esta no t'estaria fent això. O sigui, així voldríem, si l'enunciat fora, mostra els noms de jugadors que cobren més que tots els jugadors d'un altre equip. O d'un equip. Així no estem dient lo de l'equip. Tu què dius? Where... Perquè, clar, així me treu que tots els jugadors de la Lliga. Tens que fer sum sou i grup by equip.
Vale. I ara, al fer el sum sou, és a dir, si tu volgueres això, per a este enunciat, com seria? Va, anem a fer este enunciat primer. Com? Este enunciat. Que cobren més que tots els jugadors d'un altre equip. No sumant-los, sinó que... Que cobren més que d'un altre equip? Sí. Pues, aixina... Que tots... Ai, aixina ho tenim? No. Aixina està dient major que tots els jugadors de la Lliga. No, claro, pues, grup by equip. Ahí tens que agrupar vale, per equip. Vale. Grup by equip. I ara de cada equip, quin sou t'està agarrant? És que sumar... O sea, primer test... Quin sou m'està agarrant? Ah, si agrupe per equip... Ah, Max Sou, clar. Vale. I entonces el LOL sobra. Vale. Correcte. Ah, no sobra. Sobra o no sobra? No sobra perquè me va a donar més d'un... Perquè me va a donar més d'una fila, claro. Jo crec que això està mal. Sí que està mal. Tu t'has quedat en un equip i sumar-li tots els jugadors. No, sumar no. Ara estem dient Max. Guillem, tens raó, perquè és com un altre tot existència, però hem canviat ara l'enunciat. Ara és este. Vale? Ara no volem que la suma de tots. Ara volem, per exemple, si és el Betis... Vale, grup a l'equip i que l'equip no sigui igual que el del jugador. Clar. Igual me dona que me dona igual. Bueno, perquè no va així, vale. No va així. Ara és llevar el LOL, no? Si és llevar el LOL. Ja, claro, si lleves el LOL. Sí. No pots llevar el LOL perquè entonces el LOL. No... Eni. Eni. És canviar-lo a Eni. És canviar-lo a Eni. Perdona. Canviar-lo a Eni. El que més cobra d'un altre equip. Claro. De qualsevol equip. No té que ser de tots. Té que ser de qualsevol. Vale. D'un altre equip. No diu de tots els equips. Trau-me això de cobrar major que... Entonces seria major que tots els jugadors realment. Jo així estic agarrant el màxim sou del Barça, el màxim sou del Betis, el màxim sou del tal, el màxim sou del tal. Entonces dic, trau-me els jugadors que el seu sou és major que algun d'eixos màxims. Val? Però ara no mos diu que cobren més el que tal, sinó que mos diu que cobren més que tot un altre equip sencer. Ah, entonces, tens que agarrar un equip, sumar-li tots els sous, comparar-lo. Vale. Però volem que me traga una suma del Barça, una suma del Betis, una suma del tal. Per tant, correcte, jo tinc que tots els jugadors agrupar-los per equip, correcte, i de cada grup traure la suma. I ara ja està, és així, no? Dels jugadors, de forma que el seu sou és major que alguna de les sumes dels equips. Claro. Entonces és així, no? És així, no? Ah, vale. No trau res, però... No trau res perquè li falta un punt i coma. I almenys... No, però no trau res igualment. O almenys a mi no me trau res. Doncs no n'hi ha ningú. Vale. Si posarem que el sou de Messi... Anem a... Update. Quan recordeu com se canviava algo? Update de table. Perdona. Jugadors. Set. Sou igual al sou per 10, per exemple. I ara li dius aquí. A Messi. Com li dic que és Messi? Ostres, pues guarda. El dorsal i equip, tindries que ficar, no? Vale. Imagina que no sabem el dorsal i l'equip. Ah, where name... O sea, where el nom, Lionel Messi. ¿Es Lionel en L, en bueno, I o en I? Bueno, no usas, que es like, where like, no, like. Correcte, com no ho sé, like. Percentatge Messi. Percentatge Messi. I no sabem percentatge. Si després de Messi n'hi haurà alguna cosa. Percentatge, més. Percentatge. Control intro. I baix me diu que un row affected. Vale. Ara tornem a executar este. I ja mos diu que Messi. Vale? Ara ho tornem a deixar com estava. Ja està. Sí? Yes. Yes, very well. Vale, pues, estos altres, si voleu en fem un altre, i si no els intenteu fer per a demà. Vale, ho veig. Voleu que en fem algun altre o què? Bola de palla. Bola de palla. Home, ja són les 11 i mitja, podria passar la programació. Vale, pues. Tu què dius, Guillem? Jo em faria un parell més. Un parell més? Va. Ni bueno, com anem atrasats, però bueno, tira-li. Fem este mateixa. Desparegut. Noms dels jugadors que han marcat més gols que tot un altre equip sencer. Ah, ja deixi el Messi, també? Anem a veure. Pues no ho sé. Home, deixir algú seria Messi. I pot ser que isca algú més, també. Val? Però... Així ho diré, així. Nom dels jugadors, select,
nom dels jugadors. Vale. On estan els gols que ha marcat cadascú? En golejadors. En golejadors. Però el nom està en jugadors. Clar, n'hi ha que relacionar-los. Jugadors i golejadors. Hem posat més d'una taula, cal posar-la allà. Com es relacionava jugadors amb golejadors? En dorsal i en l'equip. Vale, anem a posar això, un àlies més xicotet, la J i la G. J.equip igual a G.equip amb G.dorsal igual a G.dorsal. Val. Ja tenim el nom del jugador i ja podem accedir als gols del golejador. Pues què fem ara per a dir qui ha marcat més gols que tot un altre equip sencer? No està guardat els gols que ha marcat cada equip. Bueno, sí, estaria en la taula de... Estaria en la taula de... Que tot un altre equip sencer, no? Sí. Agarrarem la informació dels gols, la que n'hi ha en golejadors. Val? Perquè també està en partits, però anem a passar dels gols de partits. És molt paregut a la d'abans. Sí, sí, sí. Jo ho tinc en un neni, també. Ah, doncs. Pues. Pot ser? Vale. Vale, doncs, pues, were goals major que any. És a dir, and... Ah, vale, i and goals, goals major que any. Major que alguna de... Què? Select goals from golejadors. És a dir, que alguna de les sumes dels... Gols dels equips. Select sum goals. Select sum goals. From golejadors, grup by equip. Molt bé. From golejadors, grup by equip. Ah, no, així s'entra, ja sabés. Va, però així només eixirà. Tocam la pera així. No, com va? Ah, un punt i com va. Falcao, Messi, Ronaldo. Correcte. Vale, perfecte. Bueno, un altre. Igual que l'exercici anterior, però també ha d'aparèixer... No, no, és el d'edat. Ah, el 13, vale. Nom dels jugadors que han marcat més gols que un altre equip sencer, també ha d'aparèixer el codi de l'equip golejador i el codi de l'equip a qui supera. I bueno, l'ordenat per qui siga. És a dir, el codi de l'equip del golejador... El codi de l'equip golejador i el codi de l'equip a qui supera. És a dir, si m'apareixia Falcao o Messi, vull que m'aparega Barça, que Messi és del Barça, i de a qui ha superat, a quin equip ha superat. És a dir, vull que m'aparega... I si supera més d'un, i si la vol prou repetir, correcte, no? Correcte. Com posa l'equip d'este jugador que m'apareix? J.equip. Però és que com estan les dos, J.equip. Vale, igual m'he donat J.equip que G.equip. Però ara sí, necessite un altre equip, que és a qui supera. Este ja és més complicat, val? Este exercici és més complicat. N'hauria que ficar un altre where. Un altre where. Algo en el... No, no. Hòstia, claro. Obliga't de... A veure, un union me va traure més files. Jo així necessite posar una altra columna. Perquè vull això, home, això, si va traure més files. I això. Necessite així posar algo més. I així va un codi d'equip. Tu pots accedir d'ahir a... No, veritat? No. Volies dir si des d'ací puc accedir així? No. Com necessite un altre equip, jo no puc posar J.equip. És un altre... Clar, necessites una altra taula. Necessite jugadors, per exemple. Una altra taula de golejadors. De golejadors. Vale. Golejadors. I li diré, pues, golejadors 2, per exemple. Equip contrari. I per tant, ara ah, vale, així ficar... Eixe golejadors 2, ara ja tinc el codi de l'equip. I ara com relaciona... Este, en la web una... En lo que sigue. En la web fiques que g2.equip and g2.equip. Espera, hostia. Que no me recordo ni jo de com es feia això. És igual a la select anterior. No?
igual a una sele. Un codi d'equip és igual a una suma de gols. No. No, no, no té per què ser a una... No, no sé, igual a què? Què és el que posa? Claro. Així és possible que siguin dos sele el que entra ahí dins? És possible tot. Què vols dir? Claro, perquè ara si has de la fa... No, no sé, tio. Espera. En compte de posar els golejadors, el que vaig a fer és... fixeu-se. Jo, a este equip que m'eixirà d'ací, dic, vaig a intentar a fer totes les parelles del jugador que m'eix amb qualsevol altre equip. I vaig a veure si el supere. Val? És a dir, a Messi que m'eixirà d'ací, vaig a comparar-lo amb el Madrid. A Messi vaig a comparar-lo amb el Betis. A Messi vaig a comparar-lo amb tal. Vale? Vale. Entonces, de totes aquestes possibles combinacions, jo quan mostraré... Clar, així en compte d'Eni, jo li diré, compara'm els seus gols amb els gols d'eixe equip que estaré jo comparant. Ah, entonces no és l'Eni, vale, sinó que en l'altra select serà igual a G2. Així jo, amb equips E... Que realment a E li podria dir equip superat, val? Claro. I de així, equip superat, el codi, val? I en la sèrie li vaig dir que lleves l'Eni. Lleve l'Eni. I què més? I relaciones en golejadors baix, fiques where golejadors.equip és igual a equip superat.codi, no? Val, i ara el grup baix sobraria, no passa res si el posarem, perquè com només volem una suma, val? Ara sí, estem dient-li, agarra este jugador i me'l relaciones en tots els equips, així ja tindrem la comprovació de Messi en el Betis, Messi en el Madrid, Messi en el València, Messi en el tal, i de totes eixes, i anem a veure si eixa combinació complís el que vull. Eixos gols és major que la quantitat de gols d'eix equip amb el que estic comparant. Té més complicadeta, però ara te diu que Falcao li va guanyar a l'Osasuna i a Levante, ell va marcar més gols que tot l'Osasuna i que tot el Levante junts, que Messi va marcar més gols que tots estos i tots estos i tots estos, que tots aixos junts, i Ronaldo, pues, que tres equips. Sí? Vale. Per tant, així la idea era dir, així tenim que haver posat un equip i un altre equip que en principi no té res que veure en este. Val? Pues anem a provar a fer això. De cada jugador, del jugador 1, jo el relacione en el Barça. El jugador 1 el relacione en el Madrid. El jugador 1 el relacione en la València. El jugador 1 en el Betis. I per a cada una d'aixes combinacions, jo dic, els gols de J1 és igual a la suma dels gols del Barça. I així li diria, els gols de J1 és igual a la suma dels gols del Real Madrid. Val? I així posaré esta combinació, where, si, tal. Esta combinació, where, tal. Per a cada combinació, jo mire si els gols del J1 és igual a la suma dels gols d'este equip d'ací. Per tant, jo dic, trau-me este jugador i un altre equip que no té res que veure en ell, val? Este jugador i un altre equip, al no posar la relació entre estos i estos, me fa el producte cartesià, cada jugador amb tots els equips disponibles, i ara jo la condició que li dic és esta. Agarra'm esta combinació si els gols de J1 és igual a la suma dels gols d'eix equip que estic intentant mostrar. Que si els seus gols és major que la suma dels gols de l'equip que estic intentant superar. Sí? Ok. Bueno. El 14, igual que l'exercici anterior, però també apareixen els gols del golejador i els gols de l'equip a qui compara, bueno, ja és més complicat. Va? Però bueno, si voleu el deixem per a demà.
si és massa complicat no passa res. No vol dir que cada un siga més complicat, val? Intenteu-los fer, o si vos deixa algun, o torneu a fer els que hem intentat, els que hem fet sense mirar la solució o el que siga. Equip amb més jugadors. Val? De l'equip que té més jugadors. Com sabem els jugadors que té un equip? La quantitat de jugadors que té un equip? Espera un segon. És que se m'ha borrat el que estava fent. Jugadors que encara no han marcat cap gol. En quin estem? En quin nosaltres estem? Bueno, estava provant a... No sé, no vaig a fer-los, val? Estic donant pistes perquè els feu. L'equip amb més jugadors, com se sap la quantitat de jugadors d'un equip? En un count. En el count, val? Pues ahí hi haurà que fer counts o grup baix o el que siga o tal, val? És anar sabent l'estructura de les taules que n'hi ha, posar-vos un exemple de per ahir, veureu mentalment. Ah, doncs hauria així aquest equip. Com ho sé jo mentalment? Doncs perquè aquest és major que aquest grupet o aquest... Val? Vale. I molta pràctica en això. Si no teniu més dubtes, de moment ho deixem. I conforme vos vagin apareguent els dubtes, m'aneu preguntant. Vale. Pues tanquem ara base de dades. I a casa, no? I sí, però no.